El dia 30 de juny, les associacions de veïns i la Coordinadora contra la Modificació del Pla General Metropolità van aplegar una 60ena de persones a les portes de l'Ajuntament per protestar contra la pujada abusiva d'impostos municipals, el trasllat de l'escola d'adults i la modificació del PGM. Els presidents de les associacions de veïns van intervenir davant els ciutadans concentrats, tot explicant les diverses problemàtiques que afecten Sant Feliu. En aquesta ocasió, el nombre de concentrats va ser menor que les darreres manifestacions, que tenien per objecte altres temàtiques, encara que incloses dins els punts negres que afecten la ciutat. Es tindria que adoptar una política d'austeritat per acabar les obres que hi ha en curs i parar un moment aquesta febre especulativa urbanística i fer un debat a fons en el que participessin les forces vives de la ciutat per poder fer un disseny de futur de lo que es voldria fer amb el poc territori que queda al municipi per poder créixer. Podamos conseguirlo o no, depende un poco de nosotros, pero también depende de todos los ciudadanos. Els parlaments van acabar amb aplaudiments per part dels aplegats, que cridaren contra les actuacions de l'Ajuntament i algunes veus demanaren la dimissió de l'equip de govern municipal. Sobre los impuestos, la situación es de vergüenza. ¡Manos arriba! ¡Esto es un atraco! ¡Manos arriba! ¡Esto es un atraco! ¡Dimisión! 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 Posteriorment, els organitzadors van sol·licitar als assistents la participació al ple municipal, en què la plataforma Iranet va presentar una moció amb l'objectiu que els grups polítics sanfeliuencs es posicionessin a favor o en contra de la instal·lació de la nova incineradora de residus que es preveu construir a l'àrea metropolitana de Barcelona. On s'ha mostrat en uns vídeos com el que nosaltres estem reciclant ordenadament, surten dels ecopars una altra vegada barrejats amb unes bales de color blanc i s'emporten a les cimenteres per incinerar-lo com residus alternatius. Això és el que fa. Molts dels que estem aquí recordarem que fa 10 anys molts dels que estem aquí vam estar darrere d'iniciativa en contra de la incineradora que volia fer a l'àrea metropolitana el senyor de Convergència i Unió a la zona franca. Gràcies a aquesta iniciativa, la iniciativa es va aturar. Actualment, la pròpia iniciativa, des del poder, és la que promou la incineració no només a les incineradores, sinó a les cimenteres, que encara és més greu. És curiós. A aquesta moratòria s'hi van afegir els grups d'Esquerra Republicana i el Partit Popular, mentre que el PSC, Convergència i Unió i Iniciativa hi van votar en contra. Així, l'equip de govern Iniciativa estarien a favor de la construcció del complex d'incineració. Pel que fa a Iniciativa per Catalunya, aquests van presentar una moció alternativa, que no va ser recolzada per la majoria de grups, de manera que les dues mocions van ser rebutjades. La moció de la plataforma Iranet incloïa la petició d'estudis que valoressin la influència negativa que pot generar la incineració de residus en la salut de les persones, una demanda que requereix amb insistència des del 2006 i que no ha generat cap mena de resposta per part de l'administració. Durant la tanda de rèpliques, des d'Iranet, es va fer referència a la necessitat de transparència, clau en democràcia, així com el fet que no es poden dur a terme modificacions del llenguatge amb intencions desinformatives. La poca recuperació de residus metropolitans, recordeu que només un 25% a l'any 2007, sinó que pot agreujar.